Estem al Mobile World Congress de Barcelona, on els autèntics protagonistes són els mòbils. I aquest any l'autèntica estrella és aquest mòbil, és el mòbil de Samsung, el Galaxy S6. Surten dues versions i l'important d'aquest any és que una de les versions té una pantalla molt especial. És una pantalla corba per les dues bandes. Si veiem, tenim la pantalla principal i per l'esquerra i per la dreta és una pantalla corba, és una pantalla 5,1 polzades. I per què serveix aquesta corba? Doncs, per exemple, serveix per les notificacions. Quan rebem una notificació i tinguem el mòbil apagat, en aquest cas, veurem les notificacions de la banda i podrem obrir-les amb només pressionar pels costats. És la novetat d'aquest Mobile World Congress. Una altra de les novetats d'aquesta fira són els wearables, els dispositius que podem portar a sobre o vestir. Una de les novetats principals la presenta la xinesa Huawei i són aquests cascos. Habitualment estem parlant de rellotges o de polseres, però Huawei presenta aquests cascos. Són uns cascos per fer esport o per escoltar música. Tenen memòria de 4 gigas, però és que a més registren la nostra activitat. Si anem a córrer, veuen quants passos fem o quant de temps estarem a fora fent esport i a més, no? Només els haurem de portar així quan correm o si volem escoltar música, només cal posar-nos-ho. Mentrestant, podrem continuar fent esport, quan arribem a casa el connectarem al mòbil i veurem què hem fet. Continuem amb els wearables, en aquest cas LG. LG també ha presentat un wearable, es tracta d'un rellotge, és aquest. Es diu LG Watch Urban, okay? I és un rellotge tàctil, que té una pantalla a dins i en el qual podem fer diverses funcions. Per exemple, doncs, podem connectar-lo amb el mòbil per fer trucades, podríem fer aquí la marcació, també tenim missatgeria, música, i diverses coses, també per exemple per mesurar la nostra activitat física i similars. Les pantalles són customitzables, podem triar-los i el rellotge és ajustable. Les correes també es poden canviar. Els wearables són l'autèntica novetat del Mobile World Congress i en aquest cas els rellotges, doncs, hi ha moltes novetats. Però al Mobile World Congress no només hi ha mòbils i dispositius wearables, també hi ha altre tipus de tecnologia. Per exemple, estem a l'estand de Fujitsu, de la marca japonesa, que presenta un sistema d'autentificació molt segur. Es tracta d'un sistema que combina dues vessants. Per una banda, una targeta de seguretat, com pot ser qualsevol targeta de seguretat, però per l'altra banda, la palma de la mà, d'acord? Aquest sistema de seguretat funciona de tal manera que primer necessitarem autentificar-nos amb una marca, d'acord? La màquina ens diu que és correcta, però llavors haurem de posar la nostra mà sobre la màquina. Què passa? Aquesta solució està pensada, per exemple, doncs, per accedir a una habitació d'un hotel, o a un compte d'un banc, o per exemple, en aquest cas, a una cafetera. Simplement podríem, en un comerç, ordenar que volem un cafè, posar la nostra targeta i pagar-ho amb la mà. Què passa a la mà? Que ja és les nostres venes i han d'estar actives, ha de passar sang per mig per poder autentificar que som nosaltres.